una iniciativa legislativa popular que es promou des de la societat valenciana per a corregir un defecte que pateix en aquests moments la societat valenciana i per a garantir el dret a donar contingut al dret col·lectiu del poble valencià a rebre ràdio i televisió en la seva llengua. Hauran de passar aproximadament uns 30 dies des del dia d'avui fins a que els fedataris que anem a tindre arreu de totes les comarques valencianes puguen començar a recollir les signatures que necessitem per a tractar aquesta iniciativa legislativa popular en el ple de les Corts Valencianes. La legislació valenciana exigeix un mínim de 50.000 signatures perquè una iniciativa legislativa popular pugui arribar a ser presa en consideració i debatuda pels diferents grups polítics de les Corts. Anem a començar a nomenar fedataris en les Corts Valencianes, persones que van a donar fe en totes les comarques valencianes que la recollida de signatures està fent-se complint totes les garanties legals. Se necessita que tota aquesta societat, o una grandíssima part d'aquesta societat, tinga consciència del que és. Quin és el seu territori, quines són les coses que passen dins, quina és la visió que tenim des de dins de tot allò que passa fora, que ens arriben també les informacions, les notícies de fora en la llengua pròpia i amb un perfil o amb una interpretació feta per nosaltres mateixos d'una manera professional i imparcial i objectiva. Aquella presència de les imatges que és tan important per fer-te quin és el marc de la teua consistència pròpia com a país o com a comunitat, com a col·lectivitat, no la tindrem o no la tenim, però hem de tornar a tindre. Us torno a dir que és un repte, és una cosa d'una importància absolutament transcendental, no és un luxe, no és una cosa superficial, és absolutament absurd, i més que absurd és estúpid, grotesc, imperdonable, impresentable, que s'hagi volgut fer aquesta espècie d'estúpid xantatge de dir no, mira, tanquem la televisió i tanquem la ràdio perquè hem de fer unes escoles. No, mira vostè, això és, vostè ha de fer les escoles, i ha de fer els hospitals, i ha de fer el que fa falta, però a més i paral·lelament ha de mantenir aquests mitjans públics de difusió i de comunicació i d'informació. Recolzem aquesta iniciativa legislativa popular també com un mecanisme important per a la salut del sistema democràtic, que crec que hauria de ser més freqüent, i per entendre que la veu del poble s'ha de sentir, la democràcia deu de tindre mecanismes per a que se senta aquesta veu del poble, que enriqueix el governant i que al final, en aquest cas, l'únic que estem fent és demanar una cosa que ens pertany i que ha sigut injustament expoliada. Estem així per a demanar al poble valencià en positiu que és l'hora de parlar, de dir-li als governants del que volem, de que ens han fet creure que hi ha coses que no són possibles i no és així. Així es farà el que els valencians i les valencianes vulguin. Si no es torna a obrir o es fa una nova radiotelevisió pública en valencià, com seria el nostre territori dins de 10 anys, quan ja no existisca el record dels periodistes, dels actors, dels grups de música, d'aixos pobles, d'aixes festes, que algú s'imagina, doncs estarem en negre, com ens han deixat. I això ho hem de parar els valencians i les valencianes, i això demana el suport del poble valencià. El tancament de qualsevol mitjà de comunicació és una pèrdua de patrimoni. Quan es tracta d'un mitjà de comunicació, com és el cas de Ràdio Televisió Valenciana, estem parlant d'un mitjà públic. Estic pensant també en termes de ciència, el valor social de la ciència, el coneixement, la divulgació, la projecció social que té també la universitat, que ha perdut un mitjà de comunicació, i estem parlant també, i ho han dit algunes de les persones que m'han precedit en l'ús de la paraula, de vertebració del territori, de cohesió del territori. A veure si d'alguna manera també arrepleguem això que es diu societat civil, que tant necessitem les valencianes i els valencians, i desitjo el millor i estic ben segur que, com ha dit la primera persona que ha intervingut, l'èxit està garantit i no tindré cap problema en recollir les més de 50.000 signatures que són necessàries per a la iniciativa legislativa popular del nostre poble. Ya no
valencians necessitem una ràdio-televisió pública i en valencià per a difondre la nostra llengua i el nostre esport. Nosaltres signem. Volem una ràdio i televisió públiques al servei de la ciutadania, que promocionen la nostra llengua i cultura, les nostres universitats i la nostra ciència, que informen pluralment i preserven la memòria audiovisual del nostre poble. Nosaltres signem. Volem una ràdio i televisió pública de la nostra llengua per a que difonga el resultat de l'esforç dels nostres creadors. Nosaltres signem. Volem una ràdio i televisió públiques que fomenten l'audiovisual valencià i oferisquen un entreteniment de qualitat. Nosaltres signem. Este país es mereix una ràdio i televisió valenciana i esta llengua per a promoure sectors productius de la comunitat. Nosaltres signem. Per una ràdio i televisió públiques, però públiques de veritat, que siguin una eina per a la ciutadania, per al poble i no per a determinats interessos econòmics i polítics, que siguin una eina per a la nostra llengua tan greument amenaçada, per a la nostra cultura més enllà de censures i prejudicis, perquè defensar una ràdio i televisió públiques és defensar el sistema públic, com l'educació o la sanitat, davant les retallades i davant els greus atacs als drets socials que estem patint els últims dies. Nosaltres signem.